A mi m'agraden les festes de Palacio. Jo visc en Palacio i gaudeix de veure ballar a la meva filla i de la companyia que n'hi ha. Per a mi Palacio és Germanor. Baladre per mi és com una segona família i aquest dia la família es fa gran i disfrutem tots junts. El millor moment crec que és la foto del principi. Sí, quan es fem la foto baix del sant i després comencem, i comença la treta. Per a mi això és el millor moment. I, bueno, per supost, després el compartir amb la gent que es queda amb nosaltres després de l'actuació i el comboi i el que ballem. Música, ball i bona gent, i bona companyia. Què més es podem anar? Sobretot m'agrada que es mantinguin les tradicions i m'emociona molt el bolero de Palacio. Som de l'Orxa i tots els anys m'agrada molt anar a veure els dansaires de Palacio. Pues sí, ens agrada molt perquè és molt bonic, hi ha molt de bon ambient i els vestits que porten i tot, i és un ball popular, són balls populars i són una tradició molt antiga que celebren tots els anys, ens agrada molt, si podem sempre anem. Arribar ací, i encara que el temps ho canvia tot, comprovar que aquesta bonica tradició continua any rere any. M'agraden molt les danses i m'agrada també el sacrifici que fan les persones perquè la cosa visca bé i es divertisca la gent. I és una cosa que s'havia acabat i ara aquestes persones ho han tornat a muntar i va la cosa bé. A mi el que més m'agrada és veure-les ballar, veure-los ballar a tots, que ballen xulíssim. I per la nit a sopar, tota la gent junta, i m'agrada molt. Mon pare em va contagiar l'estima per totes les tradicions del nostre poble. Després he tingut la sort que en la meva feina he pogut treballar-les, ensenyar-les i tal vegada continuar-les. En una d'aquestes ocasions, quan vaig ser mestra de música, amb la inestimable ajuda de Marisa, vam anar pels carrers ensenyant cada pas i cada ritme de la dansà, les d'Alacant, el fandango, la jota, i algunes voltes als xiquets es costava molt. Però jo crec que aquests ritmes i aquests moviments estan en algun racó de la seva memòria. Hem de continuar les nostres tradicions. Les danses de Palacio són una d'elles. Hola, jo a part d'haver ballat durant molts anys en la dansa de Palacio, ara mos agrada disfrutar aquesta nit sopant en la casa on ha crescut el nostre pare des de xicotet. Este any ho disfrutarem d'esta manera i esperem que l'any que ve estiguem tots junts ahir a Travolta. Gràcies a tots. Carrer Palacio a ballar les danses.